aquí el campanar que tinc al costat de casa. Ha tocat ja l'última campanada de les 7 de la tarda. Ens trobem per sentir, per escoltar i aprendre del discurs de presentació de Leonor, Nora, Ventosa i Rull. I us he de dir que bé, avui la nostra presidenta de secció, l'Alícia Casals, no hi pot ser i llavors em va demanar que com a vicepresident doncs, fes una breu introducció al perfil de la Nora. No cal dir que pel Consell de Govern de la secció i per tota la secció doncs, ens honora avui doncs, poder assistir en aquest discurs de presentació com a membre numerària de la secció en l'àrea de química i especialitat de química supramolecular. Unes breus pinzellades sobre el perfil de la Nora, de la doctora Ventosa, i sobre l'especialitat que aporta a la secció. Primer, la persona. La doctora Ventosa és enginyera química en l'especialitat de química orgànica i ho és per l'Institut Químic de Sarrià i és doctora des de l'any 1996 per la Universitat Ramon Llull. Des del 1997 treballa a l'Institut de Ciència de Materials de Barcelona, a l'ICMAP, del CSIC, i des de l'any 2007 també està adscrita al centre, al Centro de Investigación Biomédica en Red, CIBER. La doctora Ventosa va iniciar una nova línia de recerca al Departament de Nanociència Molecular i Materials Orgànics de l'ICMAP, fonamentada en la química supramolecular i centrada en el desenvolupament i l'aplicació de tecnologies ecoeficients basades en l'ús de fluids comprimits, com ara el CO2, per a la preparació de materials moleculars funcionals. Ha obtingut resultats altament rellevants, com la plataforma Delos, per citar-ne només un, protegits per patents i llicenciats a empreses biotecnològiques. És, a més, i entre molts altres assoliments, sòcia fundadora de la spin-off Nanomol Technologies. I ara l'especialitat. La química supramolecular no compta o no comptava amb cap representant, des d'ara no comptava, amb cap representant a la secció. Tracta dels estudis sobre les interaccions no covalents entre molècules i es basa, entre altres, en el reconeixement molecular, el qual explica les afinitats que mostren certs compostos químics per interaccionar amb altres i promoure, com a conseqüència, la formació de noves entitats amb propietats diferenciades. Darrerament, les possibilitats de la química supramolecular s'han vist incrementades notablement amb la irrupció de la nanotecnologia i el desenvolupament de la ciència dels materials orgànics. Dir per acabar aquesta breu presentació que la doctora Ventosa, la Nora, sempre ha mantingut una ferma actitud a favor del país i ha fet per estendre arreu el prestigi de la recerca científica catalana. Cal esmentar també el seu èxit en l'apropament dels sectors acadèmic i industrial en l'àmbit de la química. Per tot plegat i per moltes més coses que necessàriament m'he de deixar en el tinter, la secció de Ciències i Tecnologia de l'IEC va considerar que la doctora Ventosa tenia i té les millors qualificacions per ocupar la plaça de química supramolecular com a membre numerari de l'Institut d'Estudis Catalans. Cedeixo la paraula a l'Àngel Meseguer, que farà doncs, la presentació de la conferència en sentit estricte. Moltes mercès. Molt bé, moltes gràcies, Miquel. Doncs també, com ho ha estat per tu, realment m'agrada molt el poder fer aquesta breu presentació, perquè tu ja has traçat els trets més rellevants de la carrera de la Nora i que sigui ella realment qui té el protagonisme, qui l'ha de tenir i que ens ho expliqui. Jo només volia acabar, a part d'assenyalar tot el que ha assenyalat en Miquel, és que un tret per mi molt important de la trajectòria de la Nora, a part del seu rigor científic, la seva capacitat per desenvolupar totes aquestes novetats i totes aquestes innovacions, moltes vegades ja patentades i llicenciades a empreses, és precisament això, el veure la connexió entre recerca i interès, recerca i aplicació. És a dir,
que la indústria no estigui sempre en la ment de la Nora com a font de poder acabar de fer el contacte entre el que han trobat, han descobert i han desenvolupat els seus laboratoris, laboratoris on ha treballat i on ara, encapçala, amb l'interès industrial, en què hi hagi una aplicació i que aquesta aplicació sigui, en aquest cas concret, en un tema que també la societat, per una raó ben evident, és de molta, vaja, és de molta actualitat, com és la medicina. És a dir, és on han desenvolupat més aquestes aplicacions que ens explicarà, però repeteixo, insisteixo, trobo molt interessant per la secció que tinguem membres també que amb aquesta trajectòria, com en tenim d'altres científics i científiques rellevants, trobin sempre la connexió per fer estendre els seus resultats al sector industrial, tinguin aplicació i, en definitiva, donin a la societat el que la societat, a través d'altres fons, com és el pagament d'impostos o el suport a la ciència i a la investigació, per pobre que sigui el nostre país, els hi hagin proporcionat. I aquest és un retorn que la Nora ha tingut sempre present i que l'ha fet molt efectiu. Bé, no m'allargo més, sabeu que el títol anirà d'això, de la conferència de química supermolecular i nanomedicina, els aspectes i les aplicacions que poden tenir. I, Nora, tens la paraula i moltíssimes gràcies per totes les aportacions que tu has fet en aquest terreny. Moltes gràcies, Àngel, i moltes gràcies, Miquel, per les vostres paraules. Abans de començar la meva presentació, volia agrair especialment a l'Àngel haver-me proposat ser membre numerària de l'IEC i també a tots els membres que van recolzar la candidatura a través de la seva votació, i espero doncs servir bé aquesta institució. I bueno, ara a continuació passaré a presentar el meu discurs de presentació. Doncs bé, com l'Àngel ha anunciat, el meu discurs de presentació porta per títol Química supramolecular i nanomedicina, recerca i innovació. Aquesta presentació estarà dividida en quatre grans blocs. El primer tractarà sobre què són les nanomedicines basades en els assemblatges supramoleculars. Després explicaré breument quins són els reptes en la caracterització d'aquestes noves nanomedicines en comparació amb les medicines basades en molècules i per tal de garantir, evidentment, sempre al final la seguretat dels pacients. I els dos darrers blocs tractaran sobre els reptes en l'escalat i la preparació a escala industrial d'aquestes nanomedicines i el rol de les startups en sistemes d'innovació oberta per tal de dur les nanomedicines a les fases clíniques. En aquests dos últims blocs faré servir exemples produïts en el nostre laboratori per il·lustrar i per transmetre'ls conceptes, aquest parell de conceptes. Com és ben conegut per molts de vostès, en el segle XIX, el químic Mendeléiev descobreix l'ordre dels elements químics i es troba el que es defineix el que és la taula periòdica, que és central, reuneix un coneixement que és bàsic pels químics i que ha permès el desenvolupament de tot un cos de coneixement, des del que són les reaccions químiques fins la comprensió de com interaccionen les molècules entre elles. També és en el segle XIX quan Avogadro postula el concepte de molècula. Tots aquests coneixements permeten, ja entrat al segle XX i sobretot de la mà de la indústria farmacèutica, començar a desenvolupar fàrmacs basats en la identificació, en la troballa de molècules que tenen activitat terapèutica. Identificació d'aquestes molècules o també
el desenvolupament de noves unitats moleculars, perquè gràcies a la química i als químics, aprofitant tot el coneixement sobre síntesi química i també tot el coneixement sobre mètodes físics per la caracterització molecular, doncs tot aquest coneixement porta que durant el segle XX hi ha una explosió de nous fàrmacs que estan caracteritzats per entitats moleculars diferents. És cert que aquests fàrmacs, a més de l'entitat molecular activa farmacèuticament, activa terapèuticament, poden estar formats per excipients, però la seva qualitat, i això és una diferència amb les nanomedicines, com veurem més endavant, la seva qualitat està definida únicament per la composició química. Aquests fàrmacs, que han estat molt, molt útils per tractament de diferents malalties, com evidentment també, per exemple, el càncer, doncs no estaven pensats per ser actius terapèuticament, però el control de la seva distribució en el nostre organisme no estava especialment treballat o buscat. Això feia que hi havia baixa selectivitat cap a les dianes terapèutiques, és a dir, cap als teixits danyats, i a vegades, com podia ser en el cas dels anticancerígens, això podia produir una alta toxicitat i una baixa eficàcia. També durant el segle XX, gràcies a les disciplines de la bioquímica i la biologia molecular, es descobreixen mutacions genètiques i biomolècules relacionades amb malalties i amb patologies. S'identifiquen també marcadors, biomarcadors, que serveixen per al pronòstic i també pel seguiment del progrés d'una malaltia. Tot aquest coneixement, que cada cop és més extens, per exemple, va quedar il·lustrat amb el darrer Premi Nobel de Química, en el que es reconeix la capacitat dels investigadors i també ara empreses per tal de produir canvis precisos en l'estructura de l'ADN. Aquest descobriment, aquesta capacitat de transformar químicament a l'ADN, pot donar lloc a teràpies contra el càncer molt avançades i a la cura de malalties hereditàries. També al segle XXI i al començament del segle XXI, gràcies a tot aquest coneixement que es va adquirir durant el segle XX, a la identificació de biomolècules relacionades amb malalties, es comença a plantejar l'ús d'aquestes biomolècules pel desenvolupament de nous fàrmacs, el que es coneix com biològics. L'avantatge que tenen aquestes biomolècules, a vegades en relació a fàrmacs sintètics, és que són molt efectives, poden ser molt selectives i no són tòxiques. Ara bé, per transformar aquestes biomolècules o aquestes biomolècules també tenen una sèrie de desavantatges. Per exemple, a vegades algunes d'aquestes biomolècules tenen molt poca penetració a través de membranes biològiques, són fàcilment degradables, donen una elevada resposta immunitària quan són subministrades de manera exògena al nostre cos i, a més, la seva producció, que es fa a través de processos biotecnològics, és molt, molt, el seu preu, el seu cost és molt elevat. Per exemple, hi ha algunes proteïnes o alguns enzims que poden arribar a costar 1 milió d'euros per gram, cada gram. Això vol dir que per tal de transformar aquestes biomolècules en fàrmacs, és molt important conèixer quina és la seva eficàcia. Què vol dir l'eficàcia d'un actiu terapèutic, ja sigui un actiu sintètic o una biomolècula? Vol dir la relació entre la quantitat del fàrmac que nosaltres administrem en el nostre organisme i la quantitat que fa que aquest fàrmac sigui efectiu, és a dir, la quantitat que arriba a la diana terapèutica. En aquest esquema, tret de la bibliografia, es representa mitjançant aquestes fletxes vermelles la diferència que pot haver-hi entre el que subministrem al nostre organisme, per exemple, per via oral, i el que arriba al teixit danyat. Com poden veure, aquesta diferència pot ser molt gran. Per tant, en molts casos hi ha fàrmacs que tenen una eficàcia molt baixa.
En el cas de biomolècules, per tal de que siguin transformades en fàrmacs, no es pot permetre o és molt dolent, no és gens recomanable, tenir valors d'eficàcia baixos. Així doncs, per tal de que els biològics, és a dir, les biomolècules, ja siguin proteïnes, ja siguin pèptids, ja siguin àcids nucleics, acabin convertint-se en fàrmacs, és important i és imprescindible augmentar-ne la seva eficàcia in vivo. Per fer això, des de ja fa uns anys, es va veure que una de les estratègies que podia ser, que de fet està resultant una de les estratègies més efectives, és la utilització de nanotransportadors de biomolècules per tal de subministrar aquests actius terapèutics a dins de l'organisme viu. La idea és que la biomolècula activa quedi protegida per un nanotransportador, amb la idea de que quan subministrem aquesta biomolècula de manera exògena en el nostre organisme, no desperti una resposta immunitària no desitjada, que, per exemple, permeti augmentar la penetració a través de membranes biològiques, per exemple, membranes cel·lulars o la barrera hematoencefàlica, la protegeixi contra una degradació prematura no desitjada o permeti també un alliberament progressiu a dins del nostre cos i inclús que permeti un direccionament preferent cap a dianes terapèutiques. Aquesta estratègia, per fer aquesta estratègia, hi han bàsicament dos vies. Una és que aquest nanotransportador estigui constituït per una sola molècula. Aquest és el cas dels dendrímers. Per produir aquest dendrímer, aquesta càpsula unimolecular, es fa mitjançant reaccions químiques irreversibles. És a dir, en aquest cas, en aquesta càpsula unimolecular, totes les parts, tots els àtoms estan units mitjançant enllaços químics covalents. Aquí hi ha una altra representació del que seria un dendrímer. És a dir, podríem unir diferents grups, diferents parts de la molècula que tindrien diferents funcionalitats. Per exemple, la solubilització, per tenir una solució, o, per exemple, una unitat directora que ens dirigís cap a un tipus de cèl·lules determinades. El fàrmac o l'actiu pot estar també enllaçat de manera covalent o bé pot quedar atrapat dins d'aquesta unitat unimolecular. Ara bé, des de ja fa uns quants anys, des de finals del segle passat, es va començar a veure que potser era més efectiu, més que construir aquesta càpsula a base de reaccions químiques i enllaços covalents, construir aquests nanotransportadors a través de l'ensamblatge de diferents molècules que tinguessin diferents propietats. Per exemple, la molècula que té l'acció terapèutica i altres molècules que tinguessin propietats farmacològiques. I d'aquesta manera, unir-les a través del que es coneix com a química supramolecular. El concepte de química supramolecular va estar postulat o proposat pel químic Jean-Marie Lenz al final del segle passat, i és una disciplina, com han mencionat abans el Miquel i l'Àngel, que està creixent exponencialment des d'aleshores. Tant és així que també l'Acadèmia Sueca va donar el Premi Nobel del 2016 al Jean-Pierre Sauvage, al Fraser Stoddard i al Ben Feringa pels seus treballs en el disseny i en la síntesi de màquines moleculars. L'autoensamblatge molecular o la química supramolecular també està demostrant tenir una gran importància en el desenvolupament d'aquests nanotransportadors de fàrmacs, el que es coneix com drug delivery systems en anglès. L'avantatge d'aquests nanotransportadors que estan formats per diverses molècules en lloc d'estar format per una sola molècula en la que tots els àtoms estan units per enllaços covalents és que aquestes nanoestructures supramoleculars poden respondre de manera precisa a estímuls externs suaus com, per exemple, pot ser un canvi de pressió o un canvi de temperatura o un canvi de pH
que tot sovint es dona al nostre organisme i que pot ser aprofitat perquè aquests nanotransportadors es facin i es desfacin i, per tant, alliberin, per exemple, l'actiu que porten a dins. L'utilització d'aquest tipus de nanotransportadors porta com a idea última el fet de que quan és subministrat un actiu terapèutic a través d'un nanotransportador multimolecular, el que fa aquest nanotransportador, que pot ser normalment són nanopartícules d'unes dimensions inferiors a uns 200 nanòmetres, la nanopartícula protegeix l'actiu mentre circula en els vasos sanguinis i, a més, aquesta partícula pot estar decorada, per exemple, per unes molècules que reconeguin de manera selectiva biomarcadors o altres biomolècules que estan sobreexpressades en els teixits actius. Per tal, això és una pel·lícula, però tot això ho hem de fer realitat. Per poder fer realitat aquest concepte de la utilització de la química supramolecular i de la nanotecnologia per desenvolupar noves nanomedicines, necessitem, els científics, necessitem desenvolupar eines que ens permetin controlar l'ensamblatge molecular i, molt important, eines i procediments físics que ens permetin caracteritzar a escala supramolecular i nanoscòpica aquests materials que són ordenats però la majoria de les vegades no són cristal·lins. Per donar-los una idea de la novetat d'aquest camp, en aquest gràfic es representa el creixement de les publicacions que es troben quan es fa una cerca amb el Web of Science de Drug and Cell Recem en el títol i, com es pot veure, les primeres publicacions apareixen l'any 1995 i han anat creixent de manera molt notable. Evidentment, aquest és l'any 2021, que encara no està complet. Quins tipus de nanotransportadors de fàrmacs? Hi ha diferents tipus i arreu del món hi ha moltíssims equips de recerca que estan fent recerca en la utilització d'aquests nanotransportadors pel desenvolupament de noves nanomedicines i de nous tractaments i també de nous mètodes per a la detecció d'enfermetats. Aquí estan recollits els principals grups, els principals tipus de nanotransportadors i, com poden veure, un dels sistemes o un dels tipus de nanopartícules que són més empleats són les vesícules o els liposomes. També il·lustrar la importància d'aquests sistemes amb els sistemes o les vacunes que s'han desenvolupat contra la Covid, que dues d'elles utilitzen nanovesícules per el transport de l'àcid ribonucleic que ha de protegir-nos contra aquesta malaltia. Què són les nanovesícules? Les nanovesícules són nanoestructures multimoleculars, és a dir, com hem dit fins ara, que estan constituïdes per diferents unitats moleculars. I les que ens interessen a l'hora de desenvolupar nanomedicines són vesícules que tinguin una mida inferior als 200 nanòmetres. Estan constituïdes per molècules amfifíliques, és a dir, molècules que tenen una part que els agrada l'aigua, que és polar, i després una altra part que no els agrada l'aigua, que és hidrofòbica, per exemple, una cadena carbonada. Aquestes molècules, quan es posen a dins de l'aigua, s'autoorganitzen, s'autoensamblen, formant aquestes estructures esfèriques que estan constituïdes per una membrana, una bicapa lipídica, que es tanca sobre si mateixa, formant aquestes petites esferes. A dins hi ha un medi aquós i estan disperses en una fase aquosa. És molt important recalcar que les forces d'interacció que mantenen unides aquestes molècules són molt més febles que les forces que mantenen units els àtoms a dins d'una molècula, les forces covalents. Aquest tipus d'estructures, això és una secció d'aquesta esfera, tenen, a més, molt interès perquè són fàcilment funcionalitzables, per exemple, amb altres unitats moleculars o parts, grups funcionals que ens permetin dirigir cap a dianes terapèutiques i, a més,
permeten el transport d'actius, tant que siguin hidrofílics a dins del nucli aquós, o bé també fàrmacs que siguin més aviat lipòfils enganxats o bé a dins de la membrana lipídica. Aquest tipus de nanovesícules ja s'ha vist que són molt efectives pel transport d'actius, per exemple, àcids nucleics, que són molt hidrofílics i que, per tant, no poden penetrar quan els subministrem de manera exògena a dins de les cèl·lules, doncs són uns sistemes molt emprats per el que es diu la transfecció, el transport dels àcids nucleics a dins de la cèl·lula. També és interessant la utilització de partícules perquè ens permeten diferenciar millor, per exemple, entre cèl·lules que siguin danyades de cèl·lules sanes. Per exemple, en aquest dibuix està representat que unes cèl·lules canceroses poden, per exemple, sobreexpressar un tipus de biomarcador, per exemple, una integrina, que les cèl·lules sanes no l'expressen de la mateixa manera. Aquí es representa la capacitat de diferenciar d'una sola molècula en relació a una partícula. Com vostès poden apreciar, en aquest cas, aquest tipus d'enllaç és el mateix, la força d'aquest enllaç és la mateixa en el cas de la cèl·lula cancerosa que en el cas de la cèl·lula sana. Per tant, la capacitat de diferenciació d'aquesta molècula, que només té un sol grup director, és baixa en comparació amb el de la nanopartícula, que està funcionalitzat en diferents grups directors. Quan aquesta nanopartícula s'apropa a una cèl·lula cancerosa, s'enllaçarà de manera més forta, perquè, per exemple, poden donar-se simultàniament diferents punts d'anclatge que quan s'apropa a la cèl·lula sana. La doxorubicina és un fàrmac anticancerigen molt conegut i molt emprat, però a vegades no és eficaç i, a més, té una elevada toxicitat. Aquest va ser un dels primers desenvolupaments d'una nanomedicina. Trobo que és un exemple molt bonic perquè va ser la col·laboració al llarg de molts anys d'un químic físic i d'un metge de la Universitat Hebrea de Jerusalem, que van treballar en el desenvolupament de l'encapsulament de cristalls de doxorubicina a dins d'un liposoma. I van aconseguir un medicament, la primera nanomedicina aprovada per la Food and Drug Administration, i que va resultar ser més eficaç i menys tòxica que la doxorubicina en dissolució. Altres coses que són bones per les nanomedicines. Per exemple, la nanomedicina ens pot aprofitar per ser més eficaç i per ser menys tòxica un efecte que es coneix com l'efecte Enhanced Permeation Retention Effect, que no és res més que la diferent separació que tenen les cèl·lules endotelials quan estan a prop d'un teixit sa o quan estan a prop d'un teixit tumoral. Aquestes cèl·lules, quan estan a prop d'un teixit sa, tenen una separació més petita que quan estan a prop d'un tumor. Així, si el que tenim és una dissolució de doxorubicina en què les molècules de doxorubicina estan aïllades i, per tant, són molt petites, aquestes molècules poden passar tant a través de les cèl·lules, de la separació que hi ha entre les cèl·lules endotelials dels teixits sans com els tumorals. Mentre que si tenim la molècula de la doxorubicina encapsulada en una partícula, aquestes partícules tenen unes dimensions que fan que no puguin penetrar a través de la separació de les cèl·lules endotelials properes als teixits sans i, en canvi, sí que ho puguin fer a través de la separació de les cèl·lules endotelials properes en un tumor. Ara bé, fins ara he explicat els conceptes. Què necessitem o què s'està treballant per tal de que aquest concepte, per tal de que aquestes noves nanomedicines arribin a la pràctica clínica i arribin a ser beneficioses pels pacients. En aquest cas, com ara els intentaré explicar,
L'estructura i l'homogeneïtat a nivell supramolecular i nanoscòpic veuran que determinen la qualitat farmacèutica de les nanomedicines i la seva arribada a les fases clíniques. És a dir, fins ara, les medicines, que en podem dir clàssiques, la seva qualitat venia determinada només per la composició química. En el cas de les nanomedicines, si nosaltres reclamem que les seves propietats estan lligades a la mida de partícula, a la morfologia, a com està decorada la seva superfície, per tant, nosaltres hem de ser capaços de caracteritzar i controlar tots aquests atributs d'aquests productes, per tant, de garantir-ne la qualitat i assegurar la seguretat dels pacients. Per també il·lustrar això que els acabo de dir, si nosaltres tenim dues formulacions, per exemple, aquestes dues, macroscòpicament ens poden semblar que són el mateix tipus de medicament. Si nosaltres n'analitzem la composició química, també pot ser que tinguem la mateixa composició química i que nosaltres puguem pensar que això també és el mateix medicament. Però actualment ja sabem, gràcies a les tècniques de caracterització a l'escala supramolecular i nanoscòpica, que pot ser que aquestes molècules puguin estar organitzades de diferent manera. I, per tant, com ara els intentaré explicar, aquest sistema i aquest sistema poden tenir propietats farmacològiques molt diferents. Així, durant els últims anys, a finals del segle passat i durant tot aquest segle, s'estan desenvolupant, i és crucial, el desenvolupament, gràcies principalment als físics, de tècniques avançades de caracterització, per exemple, de rajos X, que ens permetin la caracterització d'aquests materials que no són cristal·lins, o, per exemple, de tècniques microscòpiques avançades també que ens permetin l'observació directa d'aquests materials. Per què és tan important aquesta homogeneïtat o aquest control partícula a partícula? En aquí queda il·lustrat, tenim, per exemple, un sistema format per nanovesícules heterogènies que integren un actiu que ve representat per aquests puntets roses. En aquest cas, quan es troba, per exemple, un canvi de pH, que pot ser, per exemple, arribar a un teixit cancerós, el trencament d'aquestes vesícules no serà abrupte i precís, sinó que estarà descontrolat. Mentre que si el que tenim és un sistema amb una elevada homogeneïtat partícula a partícula, quan ens trobem amb un petit canvi de pH, per exemple, el que ens trobem quan arribem a prop d'un teixit cancerós, aquestes partícules alliberaran totes de la mateixa manera a l'actiu. Un altre exemple és quan tenim aquestes partícules decorades, per exemple, amb grups directors, podrien ser pèptids, que reconeixin de manera selectiva alguna altra biomolècula que està sobreexpressada en la nostra diana terapèutica en relació amb els teixits sans. Si nosaltres el que tenim és una formulació que està composada per partícules nanoscòpiques en les que totes tenen el mateix grau de la funcionalització és la mateixa, aquest és un sistema segur, mentre que aquest no és un sistema segur i, evidentment, doncs, no actuarà de la mateixa manera aquesta nanopartícula que aquesta. És per això que les agències del medicament, tant siguin a nivell europeu com també a nivell espanyol, per exemple, doncs, vigilen que les noves nanomedicines, les persones i els grups de recerca i les empreses que proposen noves nanomedicines, que tinguin mètodes de caracterització que permetin mesurar aquesta qualitat i caracteritzar bé aquests sistemes. Perquè també es facin una idea de la novetat de tota aquesta disciplina, com poden veure, no ha estat fins al gener del 2012 que l'Agència Europea del Medicament va publicar els requeriments que ha de tenir una formulació liposomal per poder ser administrada per via intravenosa. Actualment, a l'any 2015, es van comptabilitzar 43 nanomedicines aprovades i se sap que hi ha més o menys unes 122 nanomedicines actualment en assajos clínics.
Com poden veure, la majoria d'elles es troben en fase clínica 1 i un 70% de, i unes 70 d'aquestes 122 estan dedicades o estan desenvolupades pel tractament, per tractaments de malalties oncològiques. Per què hi ha aquesta dificultat en que aquestes nanomedicines tan prometedores no acabin encara d'arrencar i tot i que en van havent-hi i cada cop n'hi ha més, però encara comparat amb les medicines més convencionals en les que la qualitat la basem o la mesurem en base a la seva composició química, és molt menor. Això en gran mesura està relacionat amb la dificultat de formar aquestes nanopartícules que composen la medicina. Així, per exemple, com hem dit, quan formem la unitat molecular, ho fem a través de processos de síntesi orgànica i en els que aquesta unitat molecular, els àtoms estan units mitjançant enllaços covalents molt forts que són irreversibles a les condicions ambient i, per tant, inalterables. Ara bé, quan formem la partícula, això es fa a base d'ensamblatge de diferents molècules per formar la nanopartícula. I aquest ensamblatge es fa a través d'aquestes formes, aquestes forces d'interacció febles o enllaços febles. L'avantatge d'això és que primer es fan i es desfan, i això els fa uns bons nanotransportadors, com he dit abans. A més, també es poden preparar en condicions suaus, això també ho fa molt atractiu de cara a la integració de biomolècules, però per contra tenen un problema, que és que durant la seva preparació és molt difícil el control de l'ensamblatge aquest molecular i, per tant, es fa molt difícil el control de la seva mida, la seva morfologia i, al final, de la qualitat de les medicines. Els mètodes actuals de fabricació de materials nanoparticulats no són adequats per a la fabricació de nanomedicines perquè tenen un molt baix control d'assemblatge molecular. Per exemple, els mètodes de precipitació. Una precipitació és un ensamblatge de molècules. Les precipitacions des de dissolvents orgànics per temperatura, per exemple, doncs tenen un molt baix control de l'ensamblatge molecular. Això vol dir que després s'han de fer múltiples etapes de purificació. Això fa que l'escalat sigui difícil i que, a més, hi hagi un consum elevat de dissolvents orgànics i no siguin adequats per biomolècules. Així doncs, per facilitar la translació des del laboratori a la clínica, un dels reptes que es tenen i que actualment hi ha molta gent que hi està treballant és en el desenvolupament de processos alternatius, els que actualment hi ha en la indústria principalment química farmacèutica, que serveixin per la nanoformulació i la preparació d'aquestes nanomedicines i que donguin el control sobre el procés d'ensamblatge molecular necessari i que puguin ser implementats a nivell industrial sota normatives de Good Manufacturing Practices, que són les normatives que asseguren que sempre obtenim el mateix tipus de medicina. Ara que passaré a explicar la part més de fabricació, ho faré explicant alguns, utilitzant exemples o resultats obtinguts en el nostre laboratori des de finals del segle passat, des dels finals dels anys 90 i principalment obtinguts en el marc d'una associació d'interès econòmic que és d'una col·laboració público-privada en el laboratori de processament sostenible de materials emprant gasos. Aquesta associació, que es diu MatGas, es va fer entre l'empresa de gasos carburos metàl·licos, entre el CSIC i la Universitat Autònoma. I es va construir un laboratori que en aquest laboratori disposem de reactors d'escala laboratori fins a nivell d'escala pilot. Aquest laboratori, en l'any 2015, junt amb altres laboratoris de l'estat espanyol, va estar reconegut a dins de la infraestructura científic-tècnica singular NanBiosis, que té com a objectiu el processament de nanomedicines
des de fins a l'avaluació preclínica, preclínica no regulatòria. Dins d'aquest laboratori i en el marc del nostre grup, hem desenvolupat o hem utilitzat aquests gasos per desenvolupar sistemes de processament eficient de nanomedicines emprant aquests gasos. El CO2 es pot fer servir com a dissolvent en lloc de dissolvents orgànics, perquè el gas aquest, el CO2, quan està sota pressió, té una capacitat solvent i quan l'alliberem d'aquesta pressió, doncs deixa de tenir aquesta propietat, amb la qual cosa doncs, també és molt interessant perquè no deixa residus. El CO2 és no tòxic, és no inflamable, aquest tipus de processament no danya les biomolècules i permet un control molt elevat de l'assemblatge molecular perquè els processos es controlen per canvis de pressió. En aquest laboratori, en el nostre grup, el grup Nanomol, vam desenvolupar tota una família de processos, que es diu la família Delos, que actualment està sent implementada i portada a escala industrial per la startup, per l'espin-off sorgida del nostre grup, que es diu Nanomol Technologies. És a dir, aquesta empresa actualment també es troba en el campus de l'Autònoma i està en el parc de recerca. Per tant, s'ha fet una transferència de coneixement des de l'Institut de Ciència de Materials fins a l'espin-off Nanomol Technologies. Mitjançant aquesta tecnologia, nosaltres hem estat capaços de fabricar de manera precisa nanoliposomes funcionalitzats en pèptids promotors. És a dir, mitjançant aquesta tecnologia que està basada en la utilització del CO2, nosaltres som capaços de controlar de manera molt precisa l'ensamblatge de molècules de tres tipus diferents, un fosfolípid, un colesterol i un colesterol que està unit amb un pèptid director, i formar aquest tipus de càpsules que tenen en la seva superfície aquest pèptid director que té gran afinitat per les integrines. Fixin-se que la densitat, per exemple, del pèptid es pot controlar per les relacions molars. No entraré en detall. Aquest tipus de partícules han despertat molt interès pel transport intracel·lular d'actius terapèutics. Tot això, nosaltres som químics, no som biòlegs, i evidentment, i tampoc som biotecnòlegs, s'ha fet amb col·laboració estreta amb altres grups d'aquesta red CIBER que aglutina grups de diferent expertesa. En concret, aquest desenvolupament s'ha fet amb un grup de l'Hospital Vall d'Hebron, amb un altre grup experts en el desenvolupament de pèptids i amb un grup de la Universitat Autònoma que són experts en biomolècules. Aquesta càpsula es va fer servir o vam veure també de nou en el marc aquest interdisciplinari en col·laboració amb diferents grups que era efectiva pel transport d'enzims a dins de les cèl·lules. I en concret el vam fer servir per transportar un enzim que es diu alfa-galactosidasa a dins de les cèl·lules endotelials. I que això podia ser interessant pel tractament de malalts que patissin la malaltia minoritària de Fabry, que és una malaltia que els malalts que la pateixen no tenen aquest enzim i es produeixen unes acumulacions de greix no desitjades en el seu organisme. Si no són tractats, aquests malalts moren abans dels 50 anys. La malaltia de Fabry és una malaltia minoritària, però forma part d'un grup de malalties que es diuen malalties lisosomals, que afecten en el seu conjunt un de cada 5.000 persones i en el seu conjunt és un seriós problema mèdic. Aquestes malalties, en el seu conjunt, es tracten mitjançant el subministrament exogen de la biomolècula que faltin en els malalts. En aquest cas, ja hi ha en el mercat tractaments que subministren en els malalts de Fabry aquest enzim per via exògena, però són tractaments molt poc eficaços i molt costosos. El tractament d'un malalt a l'any pot valdre 250.000 euros per any.
Com he comentat abans, en el marc del CIBER i també en el marc d'un projecte europeu, Smart for Fabric, nosaltres hem desenvolupat aquesta medicina per tal d'arribar-la, portar-la fins a la preclínica regulatòria. I hem trobat, hem desenvolupat un fàrmac que ha resultat ser més eficaç a nivell preclínic, encara no hem entrat en fases clíniques amb humans, però a nivell preclínic, amb animals model, hem demostrat que és més eficaç que el fàrmac de referència. Aquesta major eficàcia ha estat reconeguda per l'Agència Europea del Medicament i la Comissió Europea mitjançant l'otorgament de la designació d'aquesta nova nanoformulació com a medicament orfe pel tractament de la malaltia de Fabry. Tot això ha estat possible, aquest pas, des de la prova de concepte fins a la preclínica regulatòria que hem fet en el marc del projecte Smart for Fabry, ha estat possible gràcies a un consorci interdisciplinari, en aquest cas també internacional, i molt important, format per tant centres acadèmics com empreses. Perquè hi hagi el pas a la clínica, s'ha de, com he mencionat abans, s'ha de poder produir aquesta medicina sota unes normatives que això és impossible fer-ho en el marc acadèmic i es necessiten empreses que s'ocupin d'aquesta translació. En el cas de la malaltia de Fabry, nosaltres hem utilitzat uns liposomes i, de fet, hem vist que en el cas del Doxil també hi havia liposomes. Però els liposomes, també un altre punt que fa que a vegades els liposomes no acabin esdevenint un fàrmac aprovat per les agències, és que no són estables termodinàmicament, és a dir, que canvien la seva estructura i això fa que no puguin, necessitin ser transformats, per exemple, a través d'una liofilització per poder-se convertir en fàrmacs. Per això, també hi ha molt interès en l'obtenció de nanovesícules que, contràriament als liposomes, siguin termodinàmicament estables i que ens permetin mantenir aquestes nanocàpsules en formulació líquida sense necessitat de treure'n l'aigua i després haver-les de reconstituir. En el nostre laboratori, també en el grup Nanomol de l'Institut de Ciència de Materials, nosaltres vam desenvolupar unes nanovesícules que són termodinàmicament estables i que estan constituïdes per tensoactius d'amoni quaternari i esterol, que quan es troben en una relació molar 1 a 1 formen aquestes nanovesícules. El que és digne de subratllar, jo ho trobo bonic, és que els tensoactius, quan estan sols, formen micel·les i els esterols, quan estan sols en aigua, formen cristalls. I és quan estan els dos que s'autoensamblen d'una manera tal que formen aquestes estructures nanovesiculars. Aquestes nanovesícules, que els hem estudiat amb molta intensitat en el nostre laboratori, han resultat ser unes estructures molt interessants per a la nanoformulació de biològics, perquè tenen una estabilitat col·loidal infinita, els seus components de membrana es poden adquirir amb qualitat farmacèutica, tenen, com estan fortament carregades positivament, són també preservants, per tant, eviten el creixement de microorganismes en la formulació i a l'hora de nanotransport, són fàcilment funcionalitzables i estan lliures de metalls. Amb aquestes estructures hem fet diferents coses, es poden fer diferents coses, que, per exemple, en aquest cas, les hem utilitzat per la preparació de nanopartícules ultrabrillants interessants per la bioimatge, és a dir, interessants per la detecció de, per exemple, enfermetats per tècniques de microscopia òptica. En aquest cas, l'autoensamblatge era d'una molècula fluorescent, amfifílica, més els esterols, més els tensoactius, que gràcies a la tècnica de processament amb CO2 ens ha permès obtenir aquestes vesícules fluorescents. De nou, això s'ha fet en el marc de projectes interdisciplinars. En aquí ha estat molt important la gent que caracteritzava òpticament aquestes partícules i que ens permetien comparar aquests sistemes, per exemple, amb el que es diuen els productes de referència, en aquest cas els quantum dots. I s'ha vist que en aquest cas doncs, hem obtingut
uns rendiments quàntics superiors als quantum dots. Per què són interessants ja no només els quantsomes, sinó també altres partícules pel desenvolupament d'agents de contrast per la detecció d'enfermetats? És perquè, com poden veure en aquestes imatges, quan nosaltres tenim les molècules en dissolució, aquestes es troben distribuïdes de manera aleatòria en la dissolució. I, per exemple, aquí es pot veure que emeten una fluorescència o que la seva brillantor és més aviat baixa a quan nosaltres el que fem és agafar exactament la mateixa quantitat de molècules, aquestes creuetes representen molècules, i les col·loquem o les integrem a dins d'una esfera nanoscòpica. Aquests dos sistemes, aquestes formulacions, tenen la mateixa concentració, és a dir, la mateixa quantitat de molècules per unitat de volum, però en canvi tenen una diferent organització a escala nanoscòpica i això fa que tinguin una brillantor molt superior. I el darrer exemple és per explicar el resultat molt, molt interessant que vam obtenir en el nostre laboratori en col·laboració amb un centre Cobalt, Centro de Ingeniería Genética y Biotecnología de l'Havana, que va servir per desenvolupar un fàrmac basat en factors de creixement epidèrmic que estan relacionats amb la regeneració d'úlceres complexes, però que aquest fàrmac es pogués administrar per via tòpica. De fet, ja existeixen fàrmacs en aquest centre i han desenvolupat fàrmacs que estan basats en aquesta proteïna, aquest factor de creixement epidèrmic, però per ser efectiu l'han de subministrar per via intralesional perquè en les ferides hi ha moltes proteases que el que fan és destrueixen aquesta proteïna abans de que pugui manifestar la seva propietat de regeneració epitelial. Nosaltres el que vam fer va ser integrar aquest factor de creixement epidèrmic a dins dels quatsomes i vam poder desenvolupar un nou candidat a nanomedicina que ha resultat efectiu i ha estat provat també en malalts compassius per la cura d'aquestes úlceres complexes, com pot ser, per exemple, la úlcera de peu diabètic, per via tòpica. També en el marc d'un projecte finançat per la Generalitat de Catalunya, el projecte NanoNafres, i en el que vàrem col·laborar amb diferents hospitals, amb l'Hospital de Mataró i amb l'Hospital de Terrassa, i que va ser coordinat per l'empresa Nanomol Technologies, també vàrem avançar en tot el desenvolupament preclínic in vivo i també ja es té el que és la planificació de les fase 1 i la fase 2 per poder fer aquests assajos amb persones seguint recomanacions que varen rebre amb intercanvi de l'Agència Espanyola del Medicament i dels Productes Sanitaris. Com hem anat veient, o sigui, és molt important la col·laboració entre acadèmia, indústria, perquè aquests proves de concepte, perquè aquests nous coneixements que generen majoritàriament a nivell de l'acadèmia acabin arribant a ser un benefici per a la nostra societat. Els casos que jo els he explicat, obtinguts en el laboratori, estem aquí, més o menys. Alguns estem a punt d'entrar a l'assaig clínic, però estem aquí. Estem molt contents perquè, per exemple, en el cas de la formulació de Fabri, doncs ja hem entrat a la preclínica regulatòria, vol dir que en aquest cas l'empresa Nanomol Technologies va ser capaç de produir-lo amb una qualitat que es diu GLP i va poder ser avaluada la seva toxicologia per una CRO anglesa. Però encara ens falta tot aquest viatge. És un viatge llarg. Aquest viatge, des de l'inici fins al final, pot durar de 12 a 13 anys, tot anant bé. Per fer aquest viatge s'ha anat veient arreu del món que el més efectiu és utilitzar el que es coneix com sistemes d'innovació oberta, és a dir, contràriament al que s'utilitzava o es seguia en empreses farmacèutiques, que és que els investigadors de les empreses farmacèutiques descobrien la unitat molecular que era prometedora. Després es feien tots els assajos preclínics, els assajos clínics i l'arribada al mercat es feia tot en el marc d'una mateixa empresa. En aquest sistema d'innovació oberta s'ha vist que és més efectiu,
que cada una de les etapes la dugui a terme empreses diferents o entitats diferents, perquè podríem dir que els centres acadèmics també poden ser una d'aquestes entitats, les primeres, que fan la primera prova de concepte i després ho transfereixen mitjançant una llicència de patent a una empresa. Aquesta empresa pot fer, per exemple, la preclínica, després ho passa a una altra empresa perquè faci els assajos clínics. D'aquesta manera, si el producte cau, l'empresa no tanca. Mentre que si només hi ha l'empresa és només es basa en un producte, això jo ho he vist, si el producte cau, per exemple, en una fase 2 o una fase 3, doncs tot l'esforç s'acaba, l'empresa tanca i tot el coneixement i l'organització generada doncs, no s'aprofiten i és una pèrdua d'eficàcia molt important. En aquest sentit, ja per acabar, recentment la Comunitat Europea ens ha concedit un projecte europeu que es diu Fènix, que està liderat per una empresa alemana que es diu MyBiotech i per un centre també de Luxemburg, un centre acadèmic que és la Universitat de Liszt, que aquest projecte europeu té com a objectiu crear una xarxa d'infraestructures en règim d'innovació oberta per donar servei a centres acadèmics i empreses en el desenvolupament i producció industrial de nanomedicines. Aquest, com poden veure, jo crec que és molt rellevant i ens en podem sentir orgullosos, que d'aquest consorci hi han 3 empreses i un grup de recerca catalans. Nanomol Technologies, especialitzada en la nanoformulació de biològics, i després 2 empreses, Lean Bio i Grace Bio, que són especialistes en el desenvolupament de processos biotecnològics i en la producció de biomolècules. I el nostre grup, que som un grup tècnio, que som experts en desenvolupament de nanomedicines i en la seva caracterització físico-química. Crec que això també demostra la importància del sector químic a Catalunya, que és un dels sectors més importants a nivell industrial, i també el dels sectors biotecnològics. I també la gran importància que tenen les startups i l'elevat nombre de startups que s'estan generant en l'entorn català, sobretot a nivell de Barcelona. Crec que ens hem de sentir orgullosos com a país i hem de fer els possibles perquè no deixem de tenir aquest rol líder en aquest entorn. Ja per concloure, desitjo haver transmès la idea de que la química supramolecular és un camp de recerca en creixement que impactarà fortament en el desenvolupament de nanomedicines més eficaces i menys tòxiques que les medicines actuals i que perquè les nanomedicines arribin a la pràctica clínica calen sistemes d'innovació oberta amb una forta col·laboració entre el sector acadèmic i empresarial. I ja per acabar, permeti'm, perquè he fet servir alguns dels exemples de la meva xerrada, han estat exemples desenvolupats en el nostre grup, que és el grup Nanomol de l'Institut de Ciència de Materials. I, evidentment, per fer tot això hem necessitat l'ajuda econòmica i recolzament institucional de diferents administracions públiques, però també vull dir que això no hagués estat possible això és fruit d'una estreta col·laboració amb el Jaume Baciana, que ha estat cap del nostre departament fins l'any passat, i també amb el Santi Sala, que va ser el primer doctorand en la línia de processament amb CO2 i que actualment és el CEO de Nanomol Technologies. A ells i, evidentment, tots els companys de grup que hem fet camí junts, la professora Concepció Rovira, la doctora Imma Ratera, el doctor José Vidal, la doctora Marta Mas, la doctora Núria Cribillers, la doctora Judit Guas, que són els investigadors del nostre grup, el meu agraïment, i també a la doctora Elisabet González, la doctora Mariana Cover i la doctora Judit Morlà, amb les que actualment tiro endavant aquesta línia de recerca. Evidentment, agrair també a nombrosos col·laboradors de diferents disciplines i de diferents llocs del món
la seva col·laboració. Sense aquesta col·laboració, res de tot això no hagués estat possible. I moltes gràcies a vostès per la seva atenció. Moltes gràcies, Nora, per aquesta interessantíssima presentació, almenys que té, que mostra la qualitat de tot el que heu fet i també aquesta aproximació tan interessant de transferència i de col·laboració entre sectors públics, privats, empreses i grups acadèmics. I ara ens quedaríem el torn de preguntes o comentaris. Si tenim, sisplau, o si les tenim al xat, en tenim algunes, si ens ho vol informar, procedir a veure. Preguntes? Bé, de moment el que hi ha són dues felicitacions. Felicitacions per la Nora. Em permets fer un comentari, Àngel? Home, i tant, només faltaria. No, jo l'he trobat esplèndida, aquest discurs de presentació, aquesta xerrada. I per altra banda, més enllà del tema de la química supramolecular, trobo que ha sigut molt inspiradora. Inspiradora en el sentit de que tenim tot un nanomón que alguns que de moment ens hem acostat al micro, als micromons, doncs encara tenim molt per descobrir. I és per això que dic que ha sigut una xerrada inspiradora i que, bé, agraeixo molt i felicito la Nora. Moltes mercès. Moltes gràcies, Miquel. Ara sí, ja segueixo mirant. Felicitacions a la Jordina, a Gori també. Ah, sí, aleshores una pregunta al Gregori seria, Nora, el fàrmac es dissol a la cavitat interna o a la fase lipídica dels liposomes? Gràcies. Gràcies, Gregori. Depèn del tipus d'actiu. O sigui, de fet, en aquest cas, jo he exemplificat el que és la química supramolecular a través de les nanovesícules. En aquest cas, com bé tu apuntes, doncs tens un cor, un nucli aquós. Pot ser si el fàrmac és hidrofílic, doncs el transportes a dins del nucli aquós. Aquest és el cas, per exemple, del Doxil, en què aquests investigadors van desenvolupar una tecnologia molt original que eren capaços de créixer cristalls de doxorubicina a dins del liposoma. En el nostre cas, en el cas, per exemple, de l'enzim de l'alfa-galactosidasa, l'alfa-galactosidasa es troba incorporada en la membrana lipídica. O sigui, depèn. En funció de la naturalesa química, doncs pots aprofitar un tipus o un altre. Una pregunta d'en Josep Samitier, a més una felicitació del Lluís Jofre i de la Maria Mercè. La pregunta d'en Samitier és: un dels problemes és aconseguir millorar la permeabilitat de les nanomedicines, per exemple, a través de la barrera hematoencefàlica. Com veus l'opció de millorar-ho? Doncs gràcies, Josep. La veritat és que aquest és un repte que encara hi ha moltíssima gent treballant-hi en el tema del creuament de la barrera hematoencefàlica, com tu bé saps. Hi ha diferents aproximacions, o sigui, hi ha l'aproximació de jugar a través del que són les partícules, evidentment, però també hi ha l'aprofitament de biomarcadors que puguin estar expressats, o sigui, hi ha diferents rutes per creuar aquesta barrera, unes siguin a través de permeabilitat, unes altres siguin per processos ja conduïts per biomolècules expressades en aquestes barreres i doncs hi ha moltíssims grups treballant amb això, però això no està resolt. He de mencionar que en el cas del fàrmac, del nanoliposoma que encapsula l'enzim, l'eficàcia que nosaltres hem observat, també hem observat una major eficàcia en el cervell en relació al fàrmac en la clínica. No sabem quin és el mecanisme a través del qual aquest liposoma ajuda l'enzim a arribar al cervell,
però sí que a través de diferents assajos realitzats per l'Hospital Vall d'Hebron, tant de dosi senzilla com de múltiple dosi, s'ha vist que dona més eficàcia. Però, evidentment, també és un altre repte i molt important estudiar els mecanismes que utilitza la barrera hematoencefàlica per, bueno, per protegir o per permetre el seu creuament per tal de poder desenvolupar sistemes efectius per creuar-la. No sé si he contestat, però bueno, és una mica crec que l'utilització de nanopartícules és una bona estratègia, evidentment funcionalitzades en biomolècules. Permeta'm, Nora, que jo t'adreci una pregunta en el següent sentit. És a dir, has parlat d'aquesta estratègia tan interessant de la innovació verda a nivell europeu i amb aquest projecte europeu que has esmentat darrerament. Esclar, amb el tema de la pandèmia vam veure, i això va parlar en una presentació de fa uns dies, d'alguna manera la pobra reacció, en certa manera, del que és el conjunt de la Unió Europea, ara que tenim els britànics fora, perquè hi haguessin unes Big Pharma o unes companyies importants que fossin capaces de reaccionar davant d'un problema d'aquesta magnitud de manera ràpida en producció, diguem-ne, pròpia, no? Parlem, bàsicament, en aquell cas eren vaccins, però, vaja, podia ser material en general per la terapèutica. Aleshores, en aquest aspecte de tot aquest procés, jo, com has comentat tu, es veu molt complex, ha de ser molt controlat, encara està en fase de desenvolupament, però vaja, no és tan senzill com fabricar una molècula, diguem-ne, única, que és la manera tradicional que les Big Pharma han fet. Quina és la posició de les Big Pharma? És a dir, es mantenen perquè això, tard o d'hora, pot ser un negoci molt important. En la innovació verda no m'ha semblat veure'n cap de grossa de les Big, no? Vull dir, europea o no europea, potser perquè no n'hi ha d'europees importants, però vaja, encara hi ha Roche i encara hi ha alguna cosa per tenir per Europa, no? Quina és la posició de les Big Pharma respecte a tot això que esteu fent i respecte al concepte d'innovació oberta? Sí. Jo crec que les Big Pharma s'estan apuntant al concepte d'innovació oberta en el sentit de que cada vegada més van a buscar, o sigui, aquí és veritat que quan, per exemple, hi ha hagut una transparència, val, que he posat algunes de les empreses que estan començant a avaluar aquesta tecnologia, la tecnologia en aquest cas d'Elos, val, per fabricar productes. Les Big Pharma, primera, molt, a vegades tenen empreses químiques farmacèutiques associades i a vegades no. És a dir, a vegades elles només fan la comercialització, no fan la fabricació. Però sí que les Big Pharma s'estan apuntant en això, en el sentit de que no t'escolten massa fins que no estàs en fases clíniques. Això ja per començar. Sí, això evident. Però és que inclús empreses més que no són tan grosses, però també se n'ocupen, tipus potser més Almirall, poden, per exemple, Almirall hem vist que es va vendre tota una part inhalatori que tenia molt importància, la va vendre amb una empresa més gran, que va ser AstraZeneca. Per tant, en el fons, això també és una mica concepte Open Innovation, perquè és una empresa que desenvolupa, en aquest cas van desenvolupar un producte pel tractament d'unes infeccions respiratòries, i un cop la van tenir, la part de la comercialització ja la va agafar AstraZeneca. Per tant, jo crec que realment, i també estem tenint contactes amb altres empreses grans que realment veus que van a buscar a centres de recerca, i segur que aquí hi ha altra gent que també m'ho confirmarà o confirmaria, de que també s'estan apropant i ja no tenen la recerca, veuen que és més efectiu buscar i agafar el que interessa. Si després això no funciona, ho deixen anar, que no carregar-se de gent i equips a dintre. Amb la qual cosa, jo crec que és un sistema que pot fer que, per exemple, es preservin millor els llocs de treball i, o sigui, al final pot ser un sistema més efectiu i millor per tothom, també per la Big Pharma. No, esplèndid, perquè en certa manera el que feia moltes vegades una Big Pharma o segueix fent és que feia una companyia que trobava algú bo, doncs o s'hi associava o la comprava. En el cas vostre, com a innovació verda,
clar, no es pot dedicar a comprar-ne 10 de companyies, no? O 8 o 10. Potser, és a dir, potser reflexionarà i dirà... No, ells s'especialitzen en una cosa, llavors van mirant i llavors diuen, això m'interessa, ho compro i això ho poso en el meu portafoli. No ho poden comprar tot, però clar, quan veuen un producte que arriba a una fase clínica ja molt avançada, doncs, per exemple, si una farma està especialitzada doncs, en farmatats minoritàries, doncs pot ser que digui aquest producte m'interessa, l'agafo i el poso en el meu portafoli de productes. O sigui, en resum, Margar, tu veus, sobretot has comentat el tema a Catalunya amb l'Startup i la investigació que hi ha en aquest camp, ets optimista de cara al futur de com anem tirant. Grups com el vostre, esclar, són, diguem-ne, dels top que estic, però vaja, en general, ets optimista de com està la situació al nostre país en aquest aspecte? Jo sóc optimista, perquè penso que realment els recercaires, vull dir, treballem molt, en general. El que passa és... O sigui, jo sóc optimista perquè també sóc una mica de naturalesa, però també dir que a veure, tot això s'ha de mimar. I aleshores doncs hem de trobar la manera de que això no desaparegui. Perquè, clar, tot això vol tot un teixit i una massa crítica important i gent fent recerca i últimament amb les retallades que hi ha hagut a nivell de recerca, doncs hi ha hagut molta gent que ha deixat de fer recerca i això jo trobo que és, bueno, un drama. Aleshores, jo espero que segueixi veient la importància de la recerca i, a la vegada, els investigadors també tinguem la mirada, cadascun al nostre nivell, en el sentit de la importància de transferir. O sigui, no cal que sigui potser a nivell empresarial, però transferir al nivell superior, no? O sigui, aquesta mirada en la translació, jo crec que també és el nostre deure com a investigadors. Molt bé, em sembla que segueix haver-hi alguns comentaris de felicitació, la qual ens hi hem unit, però sembla que preguntes ja no en tenim, és quart de nou i potser seria el moment de cloure aquest discurs. Tornant a agrair molt, Nora, per aquesta presentació tan clara, com ha dit en Miquel, tan estimulant en general i que mostra realment el nivell al que heu arribat després de treballar molts i molts anys també. Moltes gràcies, Nora, i moltes gràcies a tots els que ens heu acompanyat en aquest discurs. I, en fi, tingueu un bon vespre. Adéu-siau. Moltes gràcies, Àngel. Moltes gràcies a tots. I molt benvinguda a la secció. Gràcies, Miquel. Adéu. Adéu.